Estàs escoltant Factoria Esportiva, el teu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià. Hola, què tal? Siguen totes i tots benvinguts. Així comença el podcast preferit del proletariat esportiu valencià. Avui anirem, com sempre, a uns 30 minutets, igual un poc menys, dels quals tant de bo escolteu 15, 14, 13 o 10. La sorpresa del passat programa era un iPhone, que malauradament ningú l'ha demanat. Així que esteu atents al programa d'avui perquè també amaguem un regal que podrem donar al podcast següent, però el que sí que està sempre atent, igual que ho està Alexia Putellas amb els premis com el Ballon d'Or, el Ballon d'Or o com l'Europa League donant la benvinguda al Barça després del seu fracàs històric, és Rafa Nogués. Què passa? Com estem? Bueno, Carlos, és un plaer tornar a estar així amb tu i sobretot que me dediques aquestes boniques paraules. Poc se parla jo sol estic. Sí. Poc se parla de que el Barça femení sí que ha classificat a octaus de Champions, s'està, crec que, exagerant tota la situació de l'altre equip, del masculí, que ara mateix no sé qui juga ahí. No, clar, de fet, l'equip important del Barça sempre ha sigut el femení, és el millor. Sempre. I tenim a la millor jugadora del planeta, així que tots a seguir el femení i a l'altre equip, pues, bueno, també donar-li suport de tant en tant i a seguir. Sí, de fet crec que t'entren uns partits, no? Si te treus l'abonament del femení, t'entren els partits del masculí gratuïts. Correcte, els Europa League, com tots sabeu... Això se paguen. Això se paguen, sí, són especials, sí. Te veig fresc, no, Carlos? Te veig renovat després d'este pont, que com a bons constitucionalistes i bons seguidors de la Puríssima ens hem pres aquesta llicència de parar un poquet, no? Sí, efectivament, i hem parat per a reprendre el nostre podcast amb una versió nova. Cada dia tenim una versió nova, has vist? Això és impressionant. I avui venim a una altra versió que és directament parlar d'opinió. Per què? Perquè com la informació ja ens heu fet notar que la podeu trobar a les xarxes i a internet, hem pensat que tampoc serveix molt que nosaltres, amb la nostra pobra opinió o pobra valoració de les anècdotes, de les fites de cada cap de setmana, puguem explicar-vos molta cosa. Així que anem a entrar directament en matèria i anem a ficar-nos en un tema que és candent, que de fet anem a dedicar un podcast especialment a això, i és la salut del Llevant, que sí que és cert que hem parlat ja alguna vegada d'això, de la situació de l'equip d'Orriols, però és que ja van per el tercer entrenador i continuen sense tindre resultats. Han tingut una rebuda al Ciutat de València per part de l'afició, que un poquet fluixa per culpa de la policia, que no va deixar molt exagerar, no? Donar calor a la gent com caldria. La policia està per controlar, Carlos. Clar. I res, i efectivament, cada volta té una papereta més complicada el Llevant, que jo crec que se'n va a segona. Ja t'ho he dit abans, però vinc carregat de dades sobre el Llevant esta temporada. I també anem a mesclar un poquet també d'informació i opinió, òbviament, per a que els fans del Llevant, si tenien alguna esperança de salvar-se, pues que la perguen del tot. Exacte. Que ja no la tinguen. És dur dir això. És dur, sobretot per lo que comentares del nou estadi, de rebre a l'estadi l'any que ve en segona i que és una cosa que no se pot parar, vull dir, no se pot frenar. No. Si vols anem ja a les dades. No, sí, però abans de que entrem en dades, de fet, en el propi Ciutat de València s'escolta la gent que ha perdut tota esperança. Normal, perquè portem 7 jornades i són 8 derrotes i 8 empats. Sí. És que són xifres molt tristes i recordeu que són 38 jornades, el que dura una lliga. Queden, fent càlculs així ràpids, espectaculars, 22 jornades, i en les 22 jornades hauries de traure, si dus 8 punts, hauries de traure uns 32, 34 per a salvar-te. És un animalà, vull dir, és pràcticament inassolible per al club, perquè te dic més, porta 13 gols a favor
13 gols a favor, que vol dir que són el tercer pitjor equip en aquest apartat, només empitjoren en este registre el Getafe i l'Alavés, i 28 gols en contra, que no és era la pitjor xifra en la jornada passada, ara és el Cádiz, però que estan penúltims en aquest apartat, o sigui, són el tercer que menys gols fa i el segon que més gols rep. Òbviament, no se pot fer res davant d'aquestes dades, saps? I de fet, és que no recordo exactament els números concrets, però crec que són 24 jornades sense guanyar o 25 jornades sense guanyar, comptant les de la temporada passada. Crec que està per ahí. Faré cas a la teva intuïció, segur que ho has vist per ahí en... Em sona que sí. I de fet, has vist les xarxes o el que sigui, però sí. Com bé havies comentat, els partits que té una lliga són poc més de 30, i si portes 20 i tantes, arribant quasi a 30, doncs és com pràcticament no guanyar en tot una lliga. I la qüestió, si vols, fem un poquet també per a recordar als oients que la clau és que han destituït a Javi Pereira, que això anàvem a comentar-ho la setmana passada, però al final no poguérem fer el podcast, però és una de les notícies, altra notícia mala per al Llevant, una nova destitució que està vinculat en falta d'estructura, falta de planificació i falta de recursos d'un club que ara confiarà en el que era l'entrenador del filial, Alessio Lisci, per a 2 partits que de fet... L'entrenador més jove de la lliga. Guanyaren en Copa, almenys guanyaren en Copa, que n'hi ha cert, i damunt guanyaren 0-8, vull dir, no se deixaren cap gol bé per a la Lliga, això està prou bé. No, tots els que no havien colat de la Lliga es colaren aquest dia. Clar. No, i se veu que confiaran en ell almenys per al pròxim partit contra l'Espanyol, i després s'intentarà buscar algun entrenador màgic que pugui treure-los d'aquesta situació, que, si vols, te dona la dada que més m'ha costat trobar, que és en la jornada 16 de la temporada passada, qui anava a l'últim i quants punts duia. ¿Vale? En la jornada 16, de temporada 2020-2021, l'últim era el Huesca, en 12 punts, una victòria, 9 empats i 6 derrotes. El Llevant porta 4 punts menys que el Huesca en aquestes altures. 4 punts, que ja és mínim una victòria i un empat. Sí. I el Huesca, com tots sabeu, ha acabat descendint. No sé què opines, Carlos, però això està molt negre. Està molt negre. Home, jo crec que ho hem dit alguna vegada, que ja tenia molt mala pinta la situació del Llevant, que no ens agradaria que acabara el Llevant en el projecte que pareixia que anava cap amunt, com fica el seu autobús en perill d'expansió, i ara resulta que els resultats no acompanyen, que tot comença a enfangar-se i que tot apunta que el Llevant no pot donar-li la volta a la situació. I no donar la volta a la situació suposa moltíssimes coses en quant a inversió, a diners, a jugadors, a afició, encara que el Llevant és una afició que ha estat sempre pujant i baixant, però no és el mateix patir i tindre i aconseguir un poc d'estabilitat en primera, fer-te l'estadi i tornar a baixar. Jo crec que pot ser un pal gros i ja veurem, però és que la sensació que dona, sobretot en l'ambient del Ciutat, és de poca il·lusió. Sí que va haver l'altre dia el partit davant Osasuna un poc més d'ànims, no? en la graderia per l'arribada d'Alessio, però realment en acabar el partit se va donar compte que òbviament continuen les coses iguals, sobretot perquè els jugadors continuen sent els mateixos i la dinàmica continua sent la mateixa. Molt complicat, Rafa, molt complicat. Jo crec que... Si vols donem algunes claus de per què ha pogut ser això. Per mi, sobretot, el que decideix una temporada d'un equip del perfil del Llevant, que és un perfil que se repeteix en la Lliga en 6, 7, 8 equips, anem a dir-ho, és l'efectivitat en les àrees. I hi ha una dada que he trobat fa una estona, mirant en les dades generals de la Lliga, i és que el Llevant és el 7è equip que més ocasions clares ha desaprofitat. Què vol dir això? Una ocasió clara és quan un dels teus jugadors, bé siga davanter o no, està en una posició on
quasi sempre hauria de ser gol i no acaba en gol la jugada. Això sol passar en equips molt grans, no? en els equips punteros que tenen moltes ocasions per partit i per tant aquestes estadístiques són més altes. Però és que el Llevant va últim i ocupa el 7è lloc en les ocasions clares desaprofitades, el que vol dir clarament que no tenen una referència ofensiva que siga efectiu i que els doni els punts que no estan obtenint. I l'altra és la defensa. Vull dir, si te va mal en atac però tens un bon nucli defensiu, doncs potser pots rascar un empat o 2 més, saps? Però ja tot punt suma. Però si després en defensa, quan vas fora de casa sobretot, fas aigües, perquè en casa he de dir que els últims 2, 3, 4 partits, que tu els hauràs narrat tot, són bons partits, no són partits desequilibrats, no són partits on el Llevant no dona la cara ni tinga iniciativa en molts moments, sinó simplement són partits on no acaba de rematar. Clar, sí que és cert que hem vist moments de bon xoc en el Ciutat, hem vist bona proposta del Llevant, però un poquet intermitent, jo crec. Perquè, per exemple, recordo l'Osasuna a l'inici va ser molt bo, el final va ser molt bo, el partit de Granada també va tindre un inici bo, però li colava el Granada, també va tindre bon inici contra el Bilbao i bona segona part. Però clar, sí que és cert que necessites gol i ni Roger ni Morales ho estan donant. És que és molt complicat, sí. Ni molt menys parlar de Soldado que és a pegar 4 crits als àrbits, que de fet una curiositat i una anècdota és que té la mateixa edat que Alessio Lisi. I xoca molt un Llevant que vulgui guanyar, que necessita victòries i que no tinga gent dalt que puga fer gols, que se tracta d'això, el futbol, de fer gols. I quasi tots els equips estos que t'he comentat tenen un punta que al final de temporada ha marcat 9, 10, 11, 12 gols i els ha salvat. Inclús els ha posat en posicions d'estar un poc més amunt. Ja no te parle de RDT, de Raúl de Tomàs en l'Espanyol, de José Lu en l'Alavés, de Iago Aspas en el Celta. És que són jugadors així que de normal Morales estava fent aquesta funció, molt més acompanyat col·lectivament, però Morales sí que estava destacant més, inclús anant a la selecció, però en el moment en què te baixa un poc Morales el rendiment, que és el màxim golejador igualment, tu 4 gols, però són 4 gols en 16 jornades, que és un registre dolent. I després el segon ja és Roger en 2. El teu davanter du 2 gols en tot. Vale que està lesionat, però no n'hi ha alternativa. I Soldado en tots els respectes, però és un jugador pràcticament que ja està per posar tuits inapropiats i poc més, saps? Perquè sí que és cert que Kanté ho intenta, però és gent jove que encara no té el bagatge, no té la experiència per així en els últims 10 minuts i clavar un gol. És molt complicat i és molt... i també és molt fotut dependre un poquet d'això, no? De que els últims 10 minuts el que és cada revulsiu te col un gol. No pots deixar el teu equip o la teua sort en mans dels últims 10 minuts. Treballa abans o fica la gent que penses que te puga donar gols abans, perquè és que ara el que passa és que vas en l'aigua al coll i que, com bé has dit, en dades sobre la taula, que pràcticament és impossible que el Llevant d'enguany se salvi. No, i sobretot el tema de fixar-se en el que va passar la temporada anterior en aquestes alçades, de que l'últim classificat duia 4 punts més que tu i encara així va acabar descendint, doncs és identificatiu de la situació en què està el Llevant. I l'altra cosa que te volia dir és que la solidesa defensiva o la falta de solidesa defensiva de la que havíem parlat te pot servir per a tu. Si tu mires la defensa, encara que no tingues un bon atac, en els últims 2, 3, 4 partits, almenys contra l'Alavés i contra el Betis, t'has posat per davant en el marcador. I no eres capaç de mantindre aquesta renta perquè l'estructura defensiva és fràgil. I de fet te remunten els 2 partits i te fan 2 i 3 gols. Saps que si almenys tingueres una de les 2 coses, doncs un gol te pot donar la vida. Ja, però també és cert que en la defensa sí que tens jugadors que te poden donar el nivell, perquè
Mustafi l'altre dia, per a mi, va ser el millor del partit. Sí, Mustafi està a gran nivell, sobretot en els corners. Inclús el propi Bezo, a vegades... Sí, no? I a vegades Bezo també te pot fer el paper i te ho fa molt bé. Però sí que és cert que no sé si són els laterals, no sé si perquè ara està jugant més sol, no sé si perquè pensa potser un poc més en atacar que en defensar, però sí que és cert que tenen un problema seriós darrere i òbviament si davant no arriben els gols estem en la mateixa. Sí. He de dir que hi ha un jugador que sempre m'agrada molt i que de fet en competicions en amics tipus Pivenger, Comunio i tot sempre he tingut, és Clerc, perquè crec que és un jugador que en atac te dona molt i en defensa complix, no? I també aquesta falta d'aquests jugadors en moments puntuals fa que no aconsegueixes crear dinàmiques, sinergies entre jugadors. Entonces, jo crec que ha sigut una falta de planificació a nivell de no tindre un davanter que te faça unes quotes golejadores que te permeten estar ahí i després la mala sort de les lesions, que al final és mala sort, però com li ha passat al València Bàsquet, no te permeten donar el màxim del teu nivell, que no seria molt més d'una 13a, 14a posició, però ja seria algo, saps? Sí. Doncs sí, una situació molt complicada la de que esperem que puga donar-li la volta. Faria falta, jo crec, que guanyaren pràcticament els... Quants has dit? 28 partits li queden? 22 partits li queden, no? 22 partits. 22. Guanyar pràcticament la meitat, més de la meitat, si no és impossible. Faria falta guanyar-ne, almenys, guanyar-ne uns 10-11. 10-11 de 22. Que jo a hores d'ara veig impossible que el Llevant aconsegueixi guanyar 14 partits. Impossible. No, l'any que ve en segona, que guanya 14 partits. Clar, sí, ahí segur. Ja veurem si podem pujar. Doncs sí, una llàstima. Esperem que pròximes setmanes puguem fer un especial d'una bona ratxa del Llevant o almenys contar notícies rellevants a partits que contem com a victòries. Rafa, abans de tancar, recorda les xarxes socials. Primer, conteu-nos o deixeu-nos comentaris, encara que sigueu amics per WhatsApp, per lo que siga. I no tingueu vergonya, No tingueu vergonya perquè ens escriviu per privat, en Instagram, en Twitter i demés. No, també podeu publicar en el mateix tuit que fiquem el programa. No tingueu vergonya. I sobretot això, com veuen esta secció, si els agrada més quan estem parlant tranquil·lament d'opinió, si creuen que és necessari aquesta secció d'informació per a fer un repàs puntual de la Lliga Iberdrola, del que succeeix en el València i el Llevant femení, que també és important. De fet, el València està en una situació un poquet mala i el Llevant l'altre dia va perdre un partit important, però bé, que si voleu aquest tipus de contingut, comenteu-ho, i on podeu comentar-ho? A Twitter, a @fesportiva, i a Instagram, a Factoria Esportiva. Allí us esperem en tots els comentaris i sempre ho agraïm molt. Sí, i ho agraïm. Recordeu que si estàs escoltant i has arribat fins ací, pots reclamar els teus 2 iPhones i AirPods. Estem a tope, Nadal. I mos sobrant de la setmana passada Sí, mos sobraren, sí. Apple mos regala tot. I fem publicitat i tot gratuïta. Res, per favor, també en Spotify, en iVoox, en YouTube, donar un poquet d'amor, que sempre ve molt bé. I res més, ens escoltem setmana que ve, Rafa. Estic esperant-ho. Molt bé. Una abraçada, xics, xiques, i que visca Factoria Esportiva.